No va. No se sent. Hola, bona tarda. Doncs anem a començar la conferència d'avui. Amb nosaltres tenim l'Albert Biorlegui. El que passa que abans de presentar-vos l'Albert Biorlegui us dic dues coses. Una, que el dia de Sant Jordi l'aula tindrà parada juntament amb les parades que s'organitzaran i que es muntaran de totes les altres entitats. Us convidem que ens vingueu a veure i ens feu una estoneta de companyia i farem petar la xerrada i ens digueu el que va bé i el que no va bé i això, sobretot doncs, que ens vingueu a veure i esteu una estoneta amb nosaltres. I si algú es vol quedar una estona a la parada doncs, per quedar-s'hi una estona, per fer guàrdia una estona, doncs també serà molt benvingut. Després dir-vos també que en aquella taula d'allà i aquí hi ha programes d'aquest trimestre que comencem avui. Avui comencem l'últim trimestre del curs i que en aquests programes hi ha dues sortides programades. I una, justament, quan ja la teníem convinguda i ja ens l'havien acceptat i la teníem reservada, doncs ens han dit que el dia que nosaltres hi havíem d'anar, que és el 22 de maig, la casa, una de les cases de l'arquitecte Josep Maria Jujol de Sant Joan d'Espí estarà amb obres per dintre i que es pot fer la ruta igual i es poden veure les altres, però que aquesta només la podrem veure per fora. Llavors ens hem de pensar si ho ajornem i ho fem un altre moment que es pugui veure tot. Ja ens ho pensarem, però que sapigueu que si no la féssim el 22 de maig, doncs que la continuem volent fer i que buscarem un moment en què es pugui fer amb tranquil·litat. La casa que estarà en obres és la Torre de la Creu, que també en diem la Casa dels Ous, que és la que veiem quan anem amb tren pel Baix Llobregat a Barcelona, a costat de l'estació de Sant Joan d'Espí, que té com unes cúpules que fan com l'efecte d'ous. Molt bé, doncs, l'Albert Biorlegui. L'Albert Biorlegui va néixer a Sabadell, és llicenciat en Dret i tècnic de comunicació de l'Ajuntament de Matadepera i col·labora en nombrosos mitjans de comunicació com a comentarista cinematogràfic. Actualment destaca la feina que fa al RAC, a RAC1, amb la secció El Basar de les Sorpreses, que t'escoltem els diumenges al dematí, Albert, i sé que hi ha altra gent que també t'escolta. És autor de diversos articles de cinema i també va ser coautor i autor d'altres llibres que es refereixen al cinema, com Sabadell 100 anys de cinema i el cinema amateur de Catalunya, a banda de participar en el Diccionari del Cinema a Catalunya, que va coordinar amb Joaquim Romaguera. També durant 15 anys va ser director del programa cultural de Ràdio Sabadell, La Caixa de Pandora, i comissari de Sabadell, Càmera i Acció, una exposició sobre la història del cine a Sabadell. Ell ha fet moltes conferències sobre cinema, moltes vol dir més de 1.000, i per nosaltres és un conegut de la nostra aula perquè avui serà la 7ª vegada que ve. Ha vingut a fer cinema i societat i després ha vingut 4 vegades a fer cinema i ciutats. Va venir a fer París, Roma, Londres i Nova York. I després l'any 2020, que va ser la darrera vegada que va venir, doncs ens va fer el cinema i els trens. Doncs avui és el Diccionari del Cinema Negre i us deixo amb l'Albert.
Bé, doncs, molt bona tarda a tothom, nens i nenes, com esteu? Aquells que tingueu esperit de nen, aquells que tingueu esperit de nena, jo el primer, evidentment, sigueu tots plegats. Benvinguts en aquesta conferència, la primera de dues, d'un petit cicle de dues, on analitzarem les claus, les característiques, els trets bàsics d'allò que coneixem com el cinema negre. Encara que no siguem aficionats al cinema, encara que això del cinema negre no sabem ben bé què és, podem tenir algunes nocions més o menys de quin és un dels gèneres estrella del cinema nord-americà, però també europeu, dels anys 40 i sobretot dels anys 50. Al cinema negre intuïm que hi ha investigadors privats, intuïm que hi ha policies, intuïm que hi ha crim, intuïm que hi ha possiblement professions corruptes, intuïm que hi ha assassinats, que hi ha xantatges, carrers mullats. Hi ha tota una mena de mitologia que ens pot ajudar a definir una mica què és el que entenem per cinema negre. A vegades podem entendre que això del cinema negre, bé, doncs és només un gènere que va estar molt bé, que hi ha pel·lícules més o menys distingides, però que en el fons, sí, ajudaven a passar l'estona. Però el cinema té l'extraordinària qualitat de que reflecteix molt el moment històric en què es van fer aquestes pel·lícules. I aquestes pel·lícules són fruit d'una època molt concreta del segle XX, que és a partir de l'any 1941, que és quan es realitza la que està considerada la pel·lícula seminal d'aquest gènere, que és El halcón maltés de John Huston. I per què? Doncs perquè una vegada més hem d'entendre el context cultural de tot plegat, el context social i sobretot el context històric. És quan comença la Segona Guerra Mundial, i amb la Segona Guerra Mundial els valors es trastocaran. Allò que fins l'any 40 estava bé, les pel·lícules ho reflectien. Les pel·lícules són molt maniquees. Els bons són molt bons, i a més guapos, i els dolents són molt dolents, i tirant a... Sí, no ens enganyem. Però amb el cinema negre no. Amb el cinema negre hi ha una grisor, no en el sentit de mediocritat, grisor en el sentit que les coses no són ni blanques ni negres. Hi ha una línia que està molt indefinida, que veurà molt, evidentment, del context històric. Per què? Doncs perquè la guerra ho porta. Ara ho estem vivint amb Ucraïna. Hi ha un context històric en el que matar una persona és una cosa indefectiblement dolenta, però carregar-se un exèrcit, com podria ser l'exèrcit rus, poder no estar tan malament, depèn de quin bàndol estàs. Home, les coses són bones sempre, si són bones, i són dolentes sempre, si són així, no? Doncs amb el cinema negre s'establirà això, una ambigüitat moral que portarà molta gent a qüestionar-se valors. I aquests valors a la pantalla es traslladaran en cinema. Jo us proposo dues conferències, la primera de les quals ho farem però en forma de diccionari, perquè això de començarem l'any 1941 i llavors anirem avançant amb el temps, pot resultar una mica previsible, de manera que ho he estructurat com si fos un diccionari. Avui analitzarem des de la lletra A fins a la lletra L, i cada lletra de l'abecedari, la A, la B, la C, la D, etc., fins la L, ens portarà alguna de les característiques de les pel·lícules, dels actors, dels trets identificatius d'aquest gènere. I a la segona conferència, si hi ha sort i la podem impartir, serà des de la M fins a la lletra Z. Per tant, avui començarem des de la lletra A, la A d'acotació, acotació temporal, però també geogràfica, fins a la lletra L, la L de Laura, que és un dels grans títols del gènere i que és la que acompanya aquesta imatge, la del Dan Andrews, veient un quadre amb el qual s'hi acaba obsessionant perquè ha d'investigar l'assassinat d'una noia que és la Laura Hunt. Ja ho analitzarem després, això. Bé, doncs, per tant, comencem el nostre recorregut analitzant una mica la primera lletra, la A d'acotació. I aquesta acotació és una acotació que ens arriba des d'un punt de vista geogràfic, temporal, però també des d'un punt de vista d'allò que entenem o d'allò que no podem entendre per cinema negre. Mireu, si entenem per cinema negre aquest tipus de pel·lícules que abans us he comentat, de policies, de crims, de lladres i tot això, clar, entren, per exemple, les adaptacions cinematogràfiques de les novel·les en Sherlock Holmes, de finals del segle XIX? Una mica just. Entren les pel·lícules d'espies en rotllo James Bond dels anys 60 i 70? Tampoc. Per tant, hem de delimitar exactament què és el que podem entendre per al cinema negre. Bé, i aquestes acotacions són formals i també materials. I és per això que us porto aquí un petit esquema on podem veure què és allò que caracteritza el cinema negre. Mireu, els aspectes formals, és a dir, la configuració de les pel·lícules. No, espereu, clar, això ara no en pantalla, no, veig que en televisió això no ho marca, això. Bé, els aspectes formals n'hi ha 3, sobretot. 3. Una narració fragmentària en forma de flashback. Què vol dir això?
El flashback és un recurs cinematogràfic que hem vist moltes vegades i que resulta sempre molt interessant, que és la idea de començar la pel·lícula per la meitat, o per al final. I llavors veiem el final o veiem la meitat de la pel·lícula i el protagonista recorda, o tot plegat, anem al principi de com va iniciar-se tot plegat, i acaba la pel·lícula en el moment en què l'hem començat. Això és la narració fragmentària, és a dir, en forma de flashback. En cinema negre s'utilitza molt. I per què? Doncs per una raó que després us explicaré. El segon element, una estètica expressionista. Normalment amb això al cinema negre la gent em pregunta, bueno, i les pel·lícules de cinema negre han de ser fetes en blanc i negre? No necessàriament. Hi ha excel·lents títols rodats en color, però la tònica general és que la immensa majoria de les pel·lícules de cinema negre estan rodades en un esplèndid blanc i negre. I els directors de fotografia procedien d'Europa, procedien de l'Alemanya nazi, que fugien, per raons polítiques a vegades, i que es refugiaven, òbviament, a Nord-Amèrica. Començaven a treballar a Hollywood i van ser contractats per als estudis de Hollywood on van realitzar aquesta mena de pel·lícules. Per tant, és molt natural trobar-se grans directors de fotografia alemanys o directors alemanys dirigint aquestes pel·lícules, però no només alemanys, també hongaresos, polonesos, etc. I un tercer element és l'espai temporal i geogràfic comú. Què vol dir això? Doncs que les pel·lícules de cinema negre se situen en un temps molt concret, que és l'època contemporània. No podem entendre cinema negre a l'edat medieval o al segle XIX. Sobretot passa al segle XX. I sobretot passa en un espai geogràfic comú, que és una gran ciutat. Les pel·lícules de cinema negre sempre passen en grans ciutats. Pot haver alguna excepció, però per línies generals sempre passen en grans ciutats. Aquests són els elements, diguem-ne, formals, però i els materials? Doncs mireu, històries on hi ha delicte, crim o violència, és la base. Cinema negre, hi ha d'haver-hi crim, hi ha d'haver un delicte, hi ha d'haver violència. No necessàriament aquest crim ha de ser penat, o ha de ser, diguem-ne, castigat. No necessàriament. La legalitat i la moralitat no sempre coincideixen. Allò que està bé no necessàriament és allò que està correcte. La llei no sempre és justa. Això per primera vegada ens ho plantejarà el cinema. I tercer element, trames marcades per la fatalitat i un final tràgic. La censura no permetia que el crim quedés impune. I per tant, d'alguna manera o altra, les històries havien d'acabar malament. Tu l'has fet, tu l'has de pagar. Com es resol això des d'un punt de vista argumental? Doncs hi entra la fatalitat, hi entra el destí. Una idea molt interessant que després explicarem. Bé, amb aquests tres elements, tant formals com materials, quines són les pel·lícules que d'alguna manera o altra marquen el principi i el final del gènere? Doncs mireu, la primera d'elles és El halcón maltés, la pel·lícula de John Huston de l'any 1941 amb en Humphrey Bogart, després la comentarem molt breument. I l'última del gènere, per dir-ho d'una manera, diguem-ne, convencional, tot i que n'hi haurien moltes més, seria Set de Mal, de l'any 1958, dirigida per Orson Welles i amb el Charlton Heston de protagonista. Aquesta és, doncs això, la primera lletra, la A de quotació. I hem definit temporalment, geogràficament, formalment, materialment, quins són els límits del gènere. I de la lletra A de quotació ens anem a una altra, la B de Bogart. Perquè és evident que bona part del cinema negre estan protagonitzats per tota una sèrie d'actors del Hollywood clàssic que d'alguna manera o altra es van especialitzar en aquest tipus de gènere. El que és l'actor protagonista o personatge per antonomàsia del cinema negre, òbviament, és Humphrey Bogart, nascut a Nova York l'any 1899, un actor que hem vist en moltíssimes pel·lícules, però sempre d'alguna manera o altra associat a aquesta mena de papers. Aquí el tenim amb una fotografia publicitària de principis dels anys 40. Fins i tot en la seva pel·lícula més emblemàtica, que és Casablanca, té molts elements de cinema negre. Bogart va protagonitzar moltes pel·lícules de cinema negre. Hi ha El último refugio, hi ha El halcón maltés, La senda tenebrosa, Cayo Largo. Però, d'alguna manera o altra, les que van tenir més èxit són aquelles que va rodar amb la seva esposa, la Lauren Bacall, a qui va conèixer Tener i no Tener, i que rodaria amb ella unes quantes pel·lícules més. Jo us proposo veure ara el principi d'una d'elles, que és El sueño eterno, que és una de les seves pel·lícules més famoses, rodada l'any 1946, on ell interpreta el personatge d'en Philip Marlowe, que és un investigador privat, és un arquetipus de cinema negre, ja ho analitzarem després, i on, fixeu-vos, la primera vegada que coincideix ell, el seu personatge, amb la Lauren Bacall. És un diàleg molt punyent, molt tallat, molt àcid. No té res a veure amb el romanticisme carrincló i ensucrat que només podíem haver conegut, diguem-ne, 10 anys abans.
Aquí tenim, doncs, a Humphrey Bogart i a Lauren Bacall en el principi de El sueño eterno, dirigida per en Howard Hughes l'any 1946. Si ens hem d'emportar un ensurt cada vegada que apaguem o ens anem al d'allòs. No sé si podeu, perquè clar, de sentir-ho, crec que a darrere de sentir-ho ben poc. Ho podeu llegir per això? Podeu llegir bé? Vale. No sé quin és el comandament per això de pujar, si és aquest aquí, algú el sap? És que no sé si és el canal o aquest aquí és el de... El volum. Correcte, molt bé, doncs anem a pujar una mica més. Molt bé, fantàstic. Bé, a part de Bogart, van haver-hi altres actors, òbviament, que van interpretar pel·lícules de cinema negre. Cinema negre va ser un dels molts gèneres que es van cultivar als anys 40 i 50, però clar, i evidentment, hi havia el drama, hi havia la comèdia, les pel·lícules de l'oeste, les pel·lícules de terror, etc. Alguns dels grans actors que van protagonitzar aquestes pel·lícules són, per exemple, en Dan Andrews, el que podeu recordar segurament per protagonitzar Laura, de l'any 44, o Más allá de la duda. Però en tenim d'altres, com per exemple el magnífic Dan Duryea, el que recordareu, sempre feia de dolent aquest senyor, sempre feia de secundari, llafiscós, que acabava morint al final i era dolent tot, tot i que això que a la vida real era una excel·lent persona. A poder recordar Perversidad o El abrazo de la muerte, entre d'altres. Més actors que van protagonitzar pel·lícules de cinema negre. Doncs mireu, aquí tenim el Glenn Ford. És possible que el recordeu amb Hilda. Hilda és un dels grans títols del cinema negre. Després la comentarem. Però també va fer, per exemple, Los Sobornados, dirigida per en Fritz Lang, a l'any 53. Altres actors, doncs mireu, l'Edward G. Robinson. Aquest el catalogam sobretot en cinema de gàngsters, però també va rodar interessantíssimes pel·lícules de cinema negre, com Cayo Largo, com Perversidad, com La mujer del cuadro, un dels grans actors anomenats de caràcter dels anys 30, 40 i 50. Més actors, doncs mireu, l'Stephen Hayden. És possible que recordeu perquè era el policia corrupte de El Padrino, però també en la seva joventut va fer pel·lícules com, per exemple, Johnny Guitar, amb la Joan Crawford, i en pel·lícules de l'oest, doncs, de cinema negre, Atraco Perfecto, de Stanley Kubrick, o La jungla de asfalto, de John Huston, que després comentarem. L'Sterling Hayden. Més actors, doncs mireu, aquí tenim l'Alan Ladd. L'Alan Ladd tenia fama de ser l'actor més baixet de Hollywood. Deien que li havien de posar un tamboret cada vegada que havia de petonejar l'actriu corresponent perquè estigués una mica per sobre d'ella. Llegenda urbana, ja us dic jo. Però a principis dels 40 es va protagonitzar pel·lícules com, per exemple, La llave de cristal o La Dahlia azul, entre moltes d'altres. I ara tenim aquí, anem a treure la traca final, alguns dels grans, dels més grans de tots. El grandiós, el magnífic, l'extraordinari Burt Lancaster. Va tenir una carrera magnífica, en pel·lícules en va tocar de tot, i al principi de la seva carrera, a finals dels 40, va fer pel·lícules de cinema negre, entre d'altres Fuerza Bruta o Forajidos, entre d'altres. Més actors, doncs mireu, a part d'en Burt Lancaster, tenim aquí, fixeu-vos quines fotografies més maques, en Robert Mitchum, també l'actor més passota de Hollywood, de rostre hieràtic, pel·lícules com Retorno al pasado, o entre d'altres Cara de Ángel, amb la Jane Simmons. I també tenim aquí, ja per anar acabant, el Richard Widmark, que aquest també segurament que recordareu que feia de dolent, però que té pel·lícules també molt interessants com El beso de la muerte, que va ser el seu debut, o Pánico en las calles, l'any 1950, de Via Casa. Bé, per tant, doncs, hem tacat la P de Bogart com els actors que d'alguna manera o altra van protagonitzar aquest tipus de pel·lícules. I de la P de Bogart ens anem a la següent lletra de l'abecedari, que seria la C de carter, perquè en cinema negre hi ha un carter, aquell que truca dues vegades. El carter sempre truca dues vegades, és una de les novel·les més conegudes de James M. Cain,
que va publicar-se l'any 1934, que va tenir un gran escàndol quan es va publicar, va ser prohibit en algunes biblioteques i tot, i que explica un fet real carregat de morbositat i carregat d'elements sensuals i eròtics. De què va la història? La història és molt vulgar, És la història d'una revista, un que no sap on dar-la, que és el John Garfield, a la pel·lícula John Garfield, que coincideix pare amb una benzinera que està regentada per un matrimoni. Un marit que és una mica canteules, una mica cantabanyanes, i la seva voluptuosa esposa, que és la Cora. S'emboliquen ells dos, el jove i la dona, i planeja evidentment matar el marit, però tot acabarà anant evidentment pel pedregar. Va ser una pel·lícula que quan es va rodar, perquè aquí està veient el cartell de la segona versió que es va rodar, però és que n'hi ha 4 de versions. La primera és una versió francesa, la segona és aquesta, El cartero siempre llama dos veces, dirigida per Ty Garrett el 46, la tercera és una que es va dir Obsession, dirigida per Visconti, i la quarta és la pel·lícula al mateix títol que va protagonitzar en el seu moment en Jack Nicholson i la Jessica Lange, l'any 1981. Aquesta és la versió més coneguda. Aquí va trigar Espanya 30 anys en arribar, 27, va arribar l'any 73, perquè, entre altres coses, es veu que hi havia una escena en què hi havia un petó amb llengua. I això era del tot intolerable, correcte? Clar, de sortir no surt res, en el sentit que atribuïm avui a la paraula sortir, és a dir, allò de posar el rombus, els que recordeu el rombus, doncs no surt res, però s'insinuen moltes coses. I això és la sensualitat de l'escena. Us proposo veure el principi d'aquesta pel·lícula, que és un principi la primera vegada en què coincideixen ells dos. Fixeu-vos les mirades que es creuen i el joc de toma i data, per entendre'ns, que pot arribar a ser ja molt insinuant. L'escena inicial amb l'Anna Turner i en John Garfield de El cartero siempre llama dos veces, collita del 1946. Ja veieu que és un lloc molt apropiat, això de pintar-se els llavis, diguem-ne aquí al peu de l'escala, vull dir que una cosa... Bé, fixeu-vos aquest joc de mirades, amb ell li cau pintar llavis, ell el recull, ella diu, dóna-me'l, i ell diu, no, vine a buscar-lo. I aquí s'estableix un joc implícit, o més explícit del que ens podem arribar a pensar, de quin serà el joc d'aquesta parella tan fogosa, evidentment que acabarà malament. Què més us volia dir, això? Bé, aquí, evidentment, hi ha una de les grans fems fatals de la història del cinema, que és l'Anna Turner. Estem parlant també d'un tipus de pel·lícules que són fruit d'uns altres valors. Ara, per exemple, seria impensable rodar aquesta pel·lícula, perquè, òbviament, el paper de la dona és essencialment negatiu. Essencialment negatiu. Les dones intel·ligents i astutes són plantejades aquí com a fems fatals. Dones egoistes que utilitzen els seus encants per aprofitar-se, evidentment, dels homes i portar-los, diguem-ne, a la perdició. Però, clar, estem parlant d'unes pel·lícules, d'unes obres que són fruit d'una altra època en què eren vigents uns altres valors, avui sortosament superats. Clar, i aquí es planteja que aquesta mena de pel·lícules s'haurien de prohibir. Home, no ens passem, perquè si comencem a ser políticament correctes ens carregarem tota la cultura occidental dels últims 1.500 anys. Perquè també és veritat que d'aquí 30 o 40 anys els valors del 2050 o 2060 seran ben diferents dels d'avui en dia, o bastant diferents. I per tant, aquest revisionisme històric ens pot portar a qüestionar-ho tot. Per tant, acceptem-ho, mirem-ho a distància, critiquem-ho si volem, però acceptem. Bé, de la C de carter ens anem a l'altra lletra, que és la D de directors. És evident que en el Hollywood clàssic van haver-hi tota una sèrie de directors que van reeixir extraordinàriament amb el gènere del cinema negre.
Vegem-ne, res, els 5 més destacats, curiosament, la immensa majoria d'ells europeus, tot i que van triomfar, evidentment, a Hollywood. El primer d'ells és Jules Dassin, que és un dels menys coneguts, director magnífic, que va néixer a Califòrnia, que va morir a Grècia, va ser perseguit per al Comitè d'Activitats Antinord-Americanes per les seves idees, diguem-ne, avançades, que es deien anys enrere, és a dir, idees comunistes, idees d'esquerres, i que té diverses pel·lícules magnífiques de cinema negre. Entre les més destacades, un drama carcelari, Fuerza Bruta, amb el Burt Lancaster l'any 1949, i Charles Wilford de protagonista, La noche de la ciudad, amb el Richard Widmark i la Jean Tierney, o Rififi, una extraordinària pel·lícula francesa de la que en parlarem, si tot va bé, a la segona sessió. Aquest, doncs, per tant, en Jules Dassin. El segon director és un director que és també americà, en aquest cas, que és en John Huston. John Huston és el pare de la grandiosa actriu Angelica Houston i és el qui va debutar en cinema com a director a la pel·lícula que, com us he comentat abans, és la que obre el gènere, que és El halcón maltès. Però a banda, també té altres grans títols com Cayo Largo, de l'any 1948, amb en Bogart i la Bacall, o La jungla de asfalto, una pel·lícula de la que també en comentarem més tard. Un tercer director, Fritz Lang, el grandiós Fritz Lang, director d'origen alemany, que a Alemanya hi havia dirigit pel·lícules com El Mabús o Metròpolis, i que té una carrera a Amèrica molt interessant, i on la idea de la predestinació, del destí, que després comentarem, està molt present en tota la seva obra. Entre les pel·lícules més rellevants de Fritz Lang dintre del gènere negre hi ha La mujer del cuadro, amb l'Edward G. Robinson i la Joan Bennett, hi ha Los sobornados, amb el Glenn Ford i la Gloria Graham, o Más allá de la duda, amb el Dan Andrews i la Jane Fontaine de protagonistes. I d'Alemanya ens anem a un altre director, diguem-ne, alemany, que és Otto Preminger, que també aquest senyor va dirigir pel·lícules també molt interessants del gènere, començant per la plusquamperfecta Laura, de l'any 1944, amb la Jean Tierney i el Dan Andrews, una pel·lícula que va portar per nom, on estava aquesta? El borde del peligro, amb els mateixos protagonistes, i una última, també molt interessant, que és la que porta per nom Cara de Ángel, de la que en parlem en la següent sessió, i on surt també una altra femme fatal veritablement perversa, que és la Jane Simmons. I l'últim dels directors també és un director alemany, nascut a Dresden, i que és en Robert Siodmak, que té en el seu haver en pel·lícules de cinema negre, pel·lícules com La dama desconocida, amb la Francho Ottone, Una vida marcada, aquí amb el Víctor Mature de protagonista, o El abrazo de la muerte, amb el Richard Widmark, amb el Burt Lancaster, entre d'altres. Bé, i de la D de directors a la E d'escriptors. Un dels elements característics del cinema negre és el seu origen literari. Moltes de les seves pel·lícules estan basades en llibres. Molts dels escriptors o dels guionistes ho eren a la vida real, és a dir, guionistes que eren contractats com a tal però que ja tenien una carrera literària prèvia. Dintre de la immensa gamma d'escriptors que es van dedicar al cinema negre, quan parlem del cinema negre, diguem-ne, el clàssic, el dels 40s, n'hem de mencionar 3. El primer d'ells, el que va néixer a Maryland, el 1894, i que és en Dashiell Hammett. Aquest senyor a la seva joventut va treballar en una agència de detectius, que és l'agència Pinkerton, i és el creador d'un personatge que és un dels grans detectius privats, que és en Sam Spade, el protagonista de L'halcón maltès. Després analitzarem molt breument. A part del Dashiell Hammett, que és un dels monstres, un dels colossos, en tenim un altre, que és en Raymond Chandler. Aquest es va dedicar com a guionista a Hollywood, no només com a escriptor, com a guionista. És l'autor de El carter sempre truca 2 vegades, però també un dels millors guions que s'han fet en cinema negre, que és Perdición, la pel·lícula d'en Billy Wilder. I l'últim dels escriptors que comentarem, hi hauria molts més, però bàsicament el tercer que tanca una mica tot plegat és James M. Cain, que és el creador, entre d'altres, de Alma en Suplicio, i que va passar també una bona temporada a Hollywood on va desenvolupar diversos guions. Bé, de l'E d'escriptors ens anem a la F. La F de fatalitat. I aquest és un concepte que abans us he comentat, que és el tema del flashback, és a dir, de començar la pel·lícula per al mig o al final i llavors, diguem-ne, retrocedir. En què consisteix aquesta fatalitat? La fatalitat és la idea que no és ja del cinema negre, és una idea ja genèrica, que forma part de la nostra cultura, que és la idea del destí, la idea de la predestinació. I a aquestes pel·lícules es parla molt de destí i molt de predestinació. No en un àmbit místic, al contrari, un àmbit molt terrenal, però que ens du a terme a pensar això. Per què? Per exemple, per posar-vos 2 exemples. 2 de les grans pel·lícules del cinema negre, com és Laura i El crepúsculo de los dioses, les 2 comencen amb una veu en off.
No serà fins al final de la pel·lícula que l'espectador sabrà que aquesta veu en off ja està morta. És el personatge ja difunt que ens explica la història. Però també hi ha un altre element, que és el gran recurs que l'espectador se sent una mica poderós al respecte. Quan comences una pel·lícula per al final i aquest final hi ha una mort o hi ha un fet, diguem-ne, tràgic, i llavors reculem fins al principi, nosaltres com a espectadors sabem com acabarà, perquè ja ho hem vist, però el personatge no ho sap. I aquesta visió omniscient, poderosa, és aquella visió que ens porta a que no puguem evitar què és el que li passarà al personatge al final, que és que acabarà morint. Aquesta idea està molt present en moltes pel·lícules. Vegem-ne tres. La primera d'elles, la gran obra mestra de Billy Wilder, que és Perdición, una pel·lícula de 1945, de la que en parlarem, i que explica també una història molt vulgar, la història d'un venedor d'assegurances, que és en Fred McMurray, bastant xitxarelo, bastant lleuger, i que, lleuger en el sentit que és un tio, diguem-ne, grisolt, i que s'enamora d'una femme fatal, la Phyllis, i aquesta femme fatal està casada, i comencen a embolicar-se ells dos, l'agent d'assegurances i la Barbara Stanwyck, que és la protagonista, i planegen matar el marit. Però matar el marit en determinades circumstàncies perquè així puguin cobrar la doble indemnització de l'assegurança, perquè ell, recordem, és venedor d'assegurances. I què passa? Doncs que comença la pel·lícula pel final. Comença la pel·lícula amb el Fred McMurray, que és aquest venedor d'assegurances, explicant com acabarà. Ja sabem nosaltres com acabarà, però aquí ve el moment més fascinant de tots. Vegem. Office memorandum. Born Adept Department Keys, Claims Manager. Los Angeles, July 16, 1938. Dear Keys, suppose you call this a confession when you hear it. No, I don't like the word confession. I just want to set you right about something you couldn't see because it was smack up against your nose. You think you're such a hot potato as a claims manager, such a wolf on a phony claim. Maybe you are. But let's take a look at that Dietrichson claim. Accident and double indemnity. You were pretty good in there for a while, Keys. You said it wasn't an accident. Check. You said it wasn't suicide. Check. You said it was murder. Check. You thought you had a cold, didn't you? All wrapped up in tissue paper with pink ribbons around it. It was perfect. Except it wasn't because you made one mistake. Just one little mistake. When it came to picking the killer, you picked the wrong guy. You want to know who killed Dietrichson? Hold tight to that cheap cigar of yours, Keith. I killed Dietrichson. Me, Walter Neff. Insurance salesman. 35 years old, unmarried, no visible scars. Till a while ago, that is. Yes, I killed him. I killed him for money. For a woman. I didn't get the money, and I didn't get the woman. Què us sembla això? Això és agafar, estem clavats a la butaca, què ha passat aquí? I no sabem res, així comença la pel·lícula, No sabem qui és aquest Dietrichson, sabem que aquest tio ha matat a Dietrichson, però sabem dues coses, el va matar per diners i per una dona. I guaita aquest gir de guió tan extraordinari, No vaig aconseguir ni els diners ni la dona. Bé, doncs aquest és el principi de Perdición. I llavors ara, just després d'aquesta escena, veurem com comença tot plegat uns quants mesos enrere, quan aquest personatge, Walter Neff, amb la Fred McMurray, va a una casa a renovar l'assegurança i comença la història. Nosaltres ja sabem com acabarà. Nosaltres som déus, en aquest sentit. Ja sabem quin és el final que li espera amb aquest, la seva dona i el tercer. Però els personatges encara no ho saben. Ho enteneu, aquest concepte de fatalitat, de destí? Anem a un altre exemple. Una pel·lícula que es diu The Killers, que va portar per nom aquí Forajidos, que va ser una de les primeres pel·lícules d'en Burt Lancaster i la de Gardner, i que comença també d'una manera gairebé... Cecil B. DeMille deia que les pel·lícules havien de començar com un terratrèmol i a partir d'aquí anar pujant. Doncs una cosa semblant passa amb aquesta pel·lícula. Aquest és el principi.
Dius, a veure, com pot ser que matin el Burt Lancaster només començar la pel·lícula? Sí o no? Doncs aquesta és la idea. Ara retrocedirem en el temps i veurem en quines circumstàncies aquest personatge ha anat a parar on ha anat a parar. L'últim exemple, que segurament que és el més conegut de tots, una pel·lícula dirigida per Rudolf Maté l'any 1949 i que va portar per nom Doa, que és Muerto al llegar, i que va protagonitzar el sempre magnífic Edmond O'Brien. Aquest és el principi de la pel·lícula, només just després que hagi sortit allò del Directed B, Rudolf Maté, es veu això. Aquí tenim la pel·lícula i aquí tenim el principi. I'd like to see the man in charge. I want to report a murder. Sit down. Where was this murder committed? San Francisco, last night. Who was murdered? Han canviat el rotllo de la pel·lícula aquí, hem començat per al final, Doncs això, aquest és el principi de Doa Muerto al llegar, o con las horas contadas. Va haver una versió dels anys 80 que va protagonitzar el Dennis Quaid i que va portar per nom Con las horas contadas. I de què va això? Doncs això, un home que és també un emprenedor d'assegurances, un home diguem-ne que porta una vida molt corrent i que l'enverinen i que té només 24 hores per saber qui l'ha enverinat abans no mori, perquè ell sap que ha de morir. I ara retrocedirem 24 hores i analitzarem en quines circumstàncies, on hi ha l'atzar, on hi ha les casualitats, les causalitats, acaben amb la mort del protagonista. Molt bé, doncs per tant hem vist com la importància del destí, de la fatalitat amb el cinema negre, encara que pot semblar, insisteixo, el concepte diguem-ne com bastant cosmològic. Anem a canviar de lletra, de la F de fatalitat ens anem a la G de gàngster. A vegades hi ha una certa tendència, perfectament comprensible, de poder confondre els dos gèneres, les pel·lícules de gàngsters de les pel·lícules de cinema negre, però hi ha diverses diferències bastant notables. La primera de les quals és l'època. Les pel·lícules de gàngsters se situen sobretot a principis dels anys 30, és a dir, 10 anys abans que el cinema de negre. I per què? Doncs perquè una vegada més la història ens dona els motius. Hi ha dos fets que són els que condicionaran, diguem-ne, l'existència del cinema de gàngsters. La primera, la llei seca. A l'any 1919, el Congrés dels Estats Units signa la llei seca per la qual es prohibeix el consum i la comercialització d'alcohol. I això, lluny de provocar abstemis, al contrari, farà que la gent, diguem-ne, mami d'una manera, diguem-ne, com si no hi hagués demà. Com que no hi haurà canals legals per fer-ho, el que es farà serà recórrer, òbviament, als baixos fondos, recórrer, diguem-ne, a la il·legalitat. I aquí hi haurà tota una sèrie de personatges, els famosos gàngsters, que són els que comercialitzaran amb l'alcohol. L'altre element, evidentment, serà la Gran Depressió nord-americana. A l'any 1929, amb el famós crac borsari, farà que el país s'enfonsi en una depressió en la que la gent perdrà la feina. I, per tant, molta gent voldrà buscar alternatives per guanyar-se la vida de manera, diguem-ne, poc honorable. Dintre de la mitologia popular, la que va crear tota una sèrie de personatges que van ser immensament famosos en el seu moment, hem de parlar, per exemple, dels tres més coneguts. N'hi ha molts més, evidentment, però aquests, encara que no sapiguem d'història contemporània, solament que ens sonen, si més no a través de la cultura popular. L'Al Capone, qui no coneix l'Al Capone? El John Dillinger o el Lucky Luciano. El primer i el tercer van morir per morts naturals, entre cometes, mentre que el segon, diguem-ne, que va morir amb acte de servei, quan només tenia 31 anys. Una certa aureola heroica, de personatges, diguem-ne, una mena de Robin Hoods entre moltíssimes cometes, són els que van envoltar aquests personatges que eren, evidentment, molt populistes. No dubtaven en afavorir molt els barris on s'havien criats, barris suburbials, barris molt pobres, per guanyar-se, òbviament, a favor de la gent. I perquè quan se'ls jutgés, que això era el que va passant, excepte en Dillinger, que va morir just sortint d'un cinema, després de veure una pel·lícula que es deia El enemigo público número 1, per cert, va guanyar-se, evidentment, a favor de la gent.
Bé, i llavors què passa? Doncs que el cinema va donar moltes d'aquestes pel·lícules. Entre l'any 1930 i l'any 1934, Hollywood roda prop de 300 pel·lícules de gàngsters, que tenen diferències amb el cinema negre perquè aquí es veu molt clar que no hi ha línies, no hi ha aquella grisor, aquella ambigüitat que hi haurà al cinema negre. Aquí no. Aquí el dolent és molt dolent, ja se sap. I ja sabem, a més, que acabarà malament. I a més, són personatges, diguem-ne, més o menys granítics, que creixen en famílies desestructurades, que tenen una gran ambició personal, però que tenen també un caràcter autodestructiu molt notable. I per tant, totes aquestes pel·lícules protagonitzades per aquests personatges acabaran, òbviament, malament, en algun moment més o menys àlgid. Alguns dels grans films rodats a principis dels anys 30 són, per exemple, Empadronada, amb l'Edward G. Robinson i el Douglas Fairbanks Jr. de protagonista, són El enemigo público, amb el James Cagney, que va ser un actor també que va protagonitzar moltes d'aquelles pel·lícules, o Scarface, que aquesta és segurament la seva pel·lícula més famosa, la pel·lícula més famosa, diguem-ne, del gènere, amb en Paul Mooney de protagonista, dirigida per en Howard Hughes, i amb en Boris Karloff, fent de dolent de dolents. Boris Karloff aquí no feia ni la mòmia ni el Frankenstein, feia de dolent, de gàngster dolent. Anem a veure una escena, que és l'escena en què van extorsionar bars. Aquells bars que no els hi compren la seva cervesa il·legal, òbviament, acaben atonyinant el propietari i els acaben extorsionant. Aquí tenim, doncs, a Paul Mooney i a George Raft a la pel·lícula Scarface, de Howard Hughes, de l'any 1932. Bé, ja veieu que molt sutils, allò de dir, bueno, si us va fer res, podeu intercanviar. No, aquí res, Aquí van, diguem-ne, pel bon gros, Clar, hem de també contextualitzar. Ara aquestes pel·lícules, diguem-ne, que ens impressionen de manera molt relativa, però clar, penseu que tenen gairebé 90 anys. Aquesta pel·lícula té 90 anys, i per tant, òbviament, el context de l'època és molt diferent. En el públic de l'època va impactar enormement aquesta pel·lícula. Bé, doncs, de la G de gàngster ens anem a la següent lletra, que és la H. La H, òbviament, d'Halcón, que és el títol de, com us he comentat abans, la primera pel·lícula oficial del gènere. És una pel·lícula basada amb la famosa obra d'en Dashiell Hammett i que tot gira entorn a una trama en què hi ha un protagonista d'una mena de falcó, un falcó de plom, que és un ocell de plom que sempre que dintre hi ha una mena, diguem-ne, de tresor, de microfilm, no sé exactament què és. És una pel·lícula en què hi ha totes les constants del gènere. Aquest investigador, encarnat per en Humphrey Bogart, en Sam Spade, la fem fatal de torn, en aquest cas la Maria Storr, i amb un grapat de grans actors secundaris encapçats per en Peter Lorre, per en Edward Bond, en Sidney Greenstreet, entre d'altres. És una pel·lícula molt interessant, de la que ja hi havia dues versions prèvies, als anys 30, però que en John Huston es va atrevir a portar a la pantalla amb una pel·lícula que avui ha estat considerada justament com el primer gran clàssic del cinema negre. Per cert, la famosa estatueta, de la qual ara veurem un fragment, que és una estatueta de bronze, que és, doncs això, un falcó, perdó, bronze de plom, cada vegada que s'ha subhastat, perquè aquestes coses subhasten, allò d'objectes de col·leccionista de cinema, cada vegada ha superat el $1.000.000 de venda. I és una peça que no té valor, però fixeu-vos la mitologia que hi ha al darrere d'aquestes pel·lícules. Aquí tenim el final de l'Halcón Maltès, atenció, amb cita de Shakespeare inclosa. Quan ja s'ha descobert tot i la dolenta va per a la presó. Hello, John. Got it? No. Swell. Here's another one for you. She killed mine. Well, I've got some exhibits. Boys, guns, some Cairo,
That's the dreams are made of. Huh? Molt bé, un parell d'idees. Aquesta porta de l'ascensor que es tanca, una mena de metàfora del que es trobarà la Mary Stork quan vagi a la presó, és a dir, entre reixes, i llavors aquesta cita, el material del qual estan fets els somnis. Això és una cita de Shakespeare de La Tempesta, quan el personatge, diguem-ne, protagonista parla de com estan fets els homes, el material del qual estan fets els somnis. Bé, doncs, de la H d'Halcons anem a la següent lletra, que és la I, evidentment, d'investigador. És evident que dintre de la mitologia dels arquetipus de cinema negre hi ha un prototipus de personatge que és l'investigador privat. Hi ha la femme fatal, que analitzarem bé a la segona conferència, i l'investigador és aquell personatge del que també és que és com molt arquetípic, no? És a dir, aquell personatge, diguem-ne, que sempre treballa en solitari, misògen o misàntrop, gabardina, barret, problemes amb l'alcohol, problemes de sociabilitat, addicte al tabac, que coneix, diguem-ne, tots els secrets, diguem-ne, de la justícia i de té contactes amb els policies, però també en baixos fons, i que d'alguna manera o altra va donar la imatge que en tenim ara genèric per la imatge d'investigador. Òbviament, els investigadors que coneixem ho són a través també de la literatura. Aquí tenim, per exemple, la primera edició de L'Halcón Maltès, és a dir, el que forja personatge d'en Sam Spade, el que hem vist ara amb en Humphrey Bogart en aquesta pel·lícula, que va ser obra d'en Dashiell Hammett. En tenim un altre exemple, aquí bàsicament l'Halcón Maltès, més enllà d'aquelles dues versions anteriors, no ha sigut altra vegada interpretat, vull dir, Humphrey Bogart va ser el prototipus de l'actor que el va interpretar. Un altre dels investigadors privats molt coneguts és en Philip Marlowe, que és el protagonista de El Sueño Eterno. Aquí tenim la primera edició del llibre, de Raymond Chandler. Sí que és veritat que en Philip Marlowe ha sigut interpretat per altres actors, com per exemple en Jack Nicholson mateix, com en Robert Mitchum, entre d'altres. I una mica per contrarrestar tot això, ens trobem doncs, no amb un investigador, sinó amb una parella d'investigadors, els protagonistes d'una sèrie de novel·les que van portar el genèric nom de El Hombre Delgado i que van ser escrites per en Dashiell Hammett. Aquí no és aquest investigador asociat, divorciat o desaparellat, sinó que és una parella glamurosa, sofisticada, que s'aven molt, que s'estima molt, que viuen en un àtic de Manhattan i que són el Nick i la Nora Charles, un matrimoni que tenen un gosset, que és l'Asta, i que resolen molt alegrement els crims que es plantegen. Es van fer tota una sèrie de pel·lícules d'aquesta El Hombre Delgado perquè van tenir molt d'èxit. La primera, l'any 1934, La Cena de los Acusados, i en van haver unes quantes més protagonitzades per en William Powell i la Myrna Loy de protagonistes. Aquí tenim els dos, més, òbviament, la gosseta Asta. You must be in New York. Where do you think you're going? I'm going to take a walk. Well, you just been for a walk. We're going sightseeing, yes. What's that? That's known in burglary circles as a flashlight. Nick, what are you up to? What is this? Looks like a hole. What are you going to do? I'm going down to the shop. I want to find out why it's closed. Why would they close it when late at me? Well, the last time I know, they never closed the shop. It's average. You think he's hiding there? I don't know, but this thing's giving me the itch. I'm going to find out. Nick, I won't have you like that. Hey, it was you that got me into this. No, I know, but this is different. He's a crazy man. He might kill you. He won't kill me. I'm going to ask him for a second. All right, go ahead. Let's go and see about you. But I think it's a dirty trick to bring you all the way to New York just to make a widow of me. You wouldn't be a little long. You bet I would. And I'll call you money. Any important small. Goodbye. Check out. Take care of yourself. Oh, sure I will. Look at him like that. Say anything you meant. I don't care. It's just that I'm used to it, that's all.
Aquí teníem aquesta escena de La cena de los acusados, que va ser la primera de diverses pel·lícules que es van fer. Des de com dit, la I d'investigadors, anem a l'altra lletra, que és la J, evidentment, de jungla. La jungla d'asfalt, la jungla d'asfalt, que és una de les grans pel·lícules també del gènere, rodada l'any 1950. Aquí ens trobem amb el mateix director de la Cop Maltès, és a dir, John Huston, amb una pel·lícula que es podria inscriure en aquesta mena de gènere que és pel·lícula sobre atracaments perfectes que acaben com el Rosari de l'Aurora. És a dir, pel·lícules en les que es produeix un atracament, que tot s'ho perfecte, però sempre hi ha un petit detall que és el que acaba, diguem-ne, condicionant un final que acostuma, evidentment, a ser tràgic. En aquesta pel·lícula és el Sam Jave, que és el cervell de l'operació, que acaba de sortir de la presó, planeja atracar una joieria, l'atraca amb èxit, compta amb la complicitat de l'Sterling Hayden, però clar, com que és un expresidiari, tem que la policia li vagi al darrere. I què fa llavors? Doncs contacta amb un advocat corrupte, molt corrupte, el grandiós Louis Calern, perquè a canvi de que, bé, doncs ell li donarà les joies i l'advocat li pagarà en efectiu l'import per entendre'ns a l'operació. Però què passa? Una vegada més, la cobdícia humana fa que tot acabi malament. El Louis Calern, que és l'advocat, vol quedar-se amb les joies sense pagar els diners i, per tant, fa veure que no té els diners a mà i, per tant, doncs que li deixin les joies i poden tornar. I la cosa s'acaba precipitant. La pel·lícula, quan es va estrenar l'any 1950, va rebre crítiques bastant dolentes. De fet, a l'amo de la Metro, que era el Louis B. Mayer, no li va agradar gens, perquè era un argument molt sòrdid, molt dolent, molt negatiu. Però no va ser fins amb els anys que ha sigut reconeguda com una de les grans pel·lícules del gènere. I és una pel·lícula que, vista ara, ostres, està molt bé. És a dir, no és un pur exercici d'arqueologia cinèfila, sinó que, vista ara, conserva bona part del seu impacte. En una de les seves primeríssimes aparicions, una tal Marilyn Monroe, quan encara no era ni la Marilyn Monroe. Aquí tenim un fragment de La jungla d'asfalto, quan hi ha la tensa reunió entre l'advocat corrupte, arriba el lladre amb les joies i llavors s'ha de produir aquest intercanvi entre les joies i els diners. Què passarà? Anem a descobrir-ho. Everything go all right? This is a friend of mine, Mr. Brandon. He's been a great help to me on this deal. Follow me, gentlemen. Let's walk out from here. Say, I bet that thing is full of coins and red buttons, eh? Could be. Sit down, gentlemen, sit down. Let me get you a drink. No thanks. Do you mind if we have a look? You're entitled to a look, naturally. Convinced? Why, of course, and that wasn't any doubt in my mind in either of this fellow's reputation. Just a matter of curiosity, that's all. I bet the appraisal is going to exceed even your estimate. In that case, I'd just like to see the color of the money. Gentlemen, I must admit at this moment I'm embarrassed. You mean you haven't got the money, Mr. Hunt? Oh, I haven't. There's a heavy assurance of it. You haven't got it. No, I haven't got the currency right here in my hands. But as promised, I have unimpeachable sauce. Gentlemen, I'm afraid we were a little hasty. We moved too fast. We moved on your word. Well, now, wait a minute. That's a large sum of money, you know, considering present-day conditions. And considering the fact that we had to have it in cash. So I'm afraid a few days more I needed to raise it. A few days more may not seem like a very long time to you, Mr. Alec. But to me, carrying this around, it would seem like years. I understand. I've got a solution to that, too. And that is that you boys must pay me. And if you don't, well, there's nothing I can say except that I'm sorry. Mr. Alec, what are you trying to tell us? About the jewels. Wouldn't be safe for you to carry that stuff around. You said so yourself. You mean leading them to Jew? Well, now, look here. When the police start looking for that stuff tomorrow morning, they're not likely to call me now.
They're not likely to send detectives out to search my house, you know. You, on the other hand, Doc, you're just out of prison. They're certainly going to be looking for the big planners like yourself. Some smart cop might even connect this burglary with your release. Well, there you are. Of course, as I said, it's up to you. You can keep in touch with me as a copy. You did a great job, Rick, but it's not working. Bob, back away, keep out of this, Rick. Now you, Farmer, get your hands up. And you, Fritz, feather back on the floor. Over here on my feet. Be careful how you throw it. I got a pistol expert. What do you say, Fitz? He's got me safe. He makes a crooked move, he'll never pitch another fork-full of manure. He's got us, Doc. Cause him a better. You're as dumb as you look. Bueno, llavors això la cosa va més encara, Vull dir que... Però quina tensió, Déu meu senyor! Bé, de la J de jungla ens anem a la següent lletra, que és la K. La K, evidentment, de qui? És a dir, el títol original de Cayo Largo, un altre dels grans títols del cinema negre, rodat l'any 1948 també per John Huston, aquí amb Humphrey Bogart i Lauren Bacall, a la seva última col·laboració junts, i amb en Edward G. Robinson encarnant un antic gàngster, en Johnny Rocco, que vol tornar als seus dies de glòria. De què va la història? Aquí excepcionalment no passa en un entorn urbà, sinó als Cayos de Florida, on hi ha un hotel que està, diguem-ne, aïllat per una tempesta d'aquelles tropicals que tanca l'hotel i, diguem-ne, només hi ha, diguem-ne, els propietaris i 4 hostes que estan allà tancats. Un dels hostes és aquest antic gàngster, l'Edward G. Robinson. S'hi troba el Humphrey Bogart, que és un antic soldat a la Segona Guerra Mundial, no oblidem que la pel·lícula és de l'any 1948, per tant la guerra encara està molt present, i conviuen el propietari, Lionel Barrymore, i la seva filla, que és la Lauren Bacall. Entre Humphrey Bogart i Lauren Bacall, òbviament, ja hi ha atracció des del principi, però, òbviament, en Edward G. Robinson s'aprofitarà de tot això. La pel·lícula és molt interessant, més enllà de les interpretacions, sobretot del sempre magnífic Edward G. Robinson, perquè planteja dilemes morals molt interessants. La idea de dir què és més important o què és més, diguem-ne, valorable, un heroi mort o un covard viu. Pot ser ara com molt fàcil això de plantejar-ho, però no oblidem que estem a l'any 48, tot just havia acabat, feia 3 anys, la Segona Guerra Mundial, i per tant el tema encara estava molt candent. Anem a veure una de les escenes més tenses de la pel·lícula, on el Johnny Rocco, és a dir, el gàngster, li ofereix la possibilitat al personatge del Humphrey Bogart de matar-lo, però a canvi, evidentment, que ell també hagi de morir. Què és el que triarà? Comprovem-ho. Humphrey Bogart, Edward G. Robinson, Lauren Bacall, Lionel Barrymore, Claire Trevor a Cayo Largo, 1948. You know what you want? Yes, I had hopes once, but I gave them up. Hopes for what? A world in which there's no place for Johnny Rocco. Okay. Here's your chance. Do it. Okay, soldier, make your hopes come true. You're gonna die. See what I'm aiming? Right at your belly.
És dolent el Robinson, És molt dolentot, No trobeu? No ho sé, És grandiós, A mi és un actor que el trobo sempre extraordinari. Bé, i acabem aquesta primera part del diccionari del cinema negre, des de l'A fins a l'L, parlant d'un altre dels grans clàssics del gènere, evidentment és Laura. Laura és una pel·lícula de l'any 1944, basada en una novel·la molt famosa en el seu moment de Vera Caspari. Ara avui ningú coneix Laura, si no és evidentment a través de la pel·lícula. Hi ha bàsicament diverses coses conegudes d'aquesta pel·lícula. La història és la d'una noia que ha mort, Laura Hunt. Hi ha un investigador privat, que és el Dan Andrews, que reuneix tots els arquetipus d'aquest investigador que abans hem descrit i que progressivament es va, diguem-ne, obsessionant amb aquesta noia desapareguda, sobretot a través d'un quadre que està a l'habitació d'on vivia la noia, però també a través de totes les persones que l'ha conegut. Entre elles una mena de mecenes, que és el personatge interpretat per en Clifton Webb. Aquesta pel·lícula es va fer immensament popular en el seu moment, no només per la història d'amor que en el fons està al darrere, representa que la Laura està morta, i dic això de representa, i hasta aquí puedo leer, i que ve sobretot el seu tema romàntic, el seu tema d'amor romàntic, la música de la pel·lícula Laura, obra original de David Raksin, el tema principal es va acabar convertint en un estàndard. No patiu que no us ho cantaré, vull dir que... Però bueno, si recordeu Laura, segurament que us sonarà. L'escena que veurem ara és això, és l'escena en la que el Dan Andrews comença a preguntar a alguns dels seus sospitosos. És cèlebre al principi de la pel·lícula. Nunca olvidaré aquel fin de semana en el que murió Laura. Aquí tenim en Dan Andrews i en Clifton Webb, aquesta sensacional pel·lícula de l'any 44, Laura, d'Otto Preminger. You're not the sort of man one would insult, Mr. Lineker. Do you really suspect me? Yes. My cousin, if you know anything about faces, look at mine. How singularly innocent I look this morning. Have you ever seen such candid eyes? Something you confiscated in a raid on the kindergarten? Takes a lot of control. Would you like to try it? No, thanks. Were you in love with Laura Hunt, Mr. Lineker? Is she in love with you? Laura considered me the wisest, the wittiest, the most interesting man she'd ever met. I was in complete accord with her on that point. She thought me also the kindest, the gentlest, most sympathetic man in the world. Did you agree with her there, too? Person, you won't understand this. But I try to become the kindest, gentlest, the most sympathetic man in the world. Have any luck? Let me put it this way. I should be sincerely sorry to see my neighbor's children devoured by wolves. Would you go? Que grandiós el Clifton Webb, sempre amb aquest paper de cínic que va interpretar tan magistralment en totes les seves pel·lícules. Bé, fins aquí hem arribat al final d'aquesta primera part d'aquest diccionari tan particular del cinema negre, on hem vist alguns dels elements, alguns dels trets característics de quin és un dels gèneres, diguem-ne, preferits per la crítica i el públic entre els anys 40 i els anys 50. A la propera sessió, si tenim oportunitat, parlem, evidentment, de moltes més actrius, de molts més actors, de molts més elements característics i de moltes d'aquelles pel·lícules que estan elaborades, com es diu com maltès, del material del qual estan fets els somnis. Moltíssimes gràcies. Si algú vol fer un comentari o alguna cosa en aquest moment, si no, doncs la propera vegada que ens veurem serà el dia 21 d'abril, abans de Sant Jordi, que tindrem la conferència Seguint per camins romans, una conferència a càrrec d'Isabel Rodà de Llampa. Espero que tingueu un bon vespre. Gràcies. Bona nit. Sí, hi ha preguntes, endavant, sí. Dues coses. Una, abans has dit que de vegades a les pel·lícules la justícia, el que és just i el que és moral, no lliguen. No, el que és legal. Si he dit moral, no, era legal. Sí. El que és just, el que és legal, sí. Doncs això,
que la justícia és injusta. Correcte. Que ens pots dir alguna pel·lícula que això passi? On la llei és injusta? Sí. Mira, és que està molt bé que em preguntes això perquè estic preparant precisament una conferència que es diu El cinema i el dret. I parlo de com les pel·lícules acostumen a ser més justes que no pas a la vida real. I de com hi ha pel·lícules que, sovint les pel·lícules, la justícia acostuma a ser justa. A les pel·lícules, no en el cinema negre, però quan es tracten aspectes de la llei, en el cinema les pel·lícules són més justes que no, o sigui, s'ajusten a la legalitat. És a la vida real que la llei no sempre és justa. Una cosa és el concepte de justícia, d'allò que està bé, i l'altre és el concepte de la llei. Aplicar la llei no vol dir sempre aplicar la justícia. Ja que hem citat a Shakespeare, permetem una altra cita del rei Joan. La llei és la més perfecta injustícia. Però en cinema ens trobem, les grans pel·lícules que ens trobem de justícia són pel·lícules en les que no sé per què van bé. Per exemple, la gran pel·lícula d'aquestes és Matar un ruiseñor, de Robert Mulligan, on el Gregory Peck defensa, segurament que ho recordareu, a un jove negre acusat de violació d'una noia. O, per exemple, ens trobem a Testigo de Cargo, la pel·lícula de Charles Lawton, que fa d'advocat i que defensa a una persona, ell pensa que és innocent, al final resulta que és culpable, però la vida, l'atzar, hi ha una mena de deus ex machina que acaba fent de les seves. És a dir, en cinema, per regla general, la llei sempre és justa. El cinema negre no. El cinema negre, més que la llei justa, és els advocats que són corruptes. Aquí hem vist el Luis Calern. Són els periodistes que són corruptes també. Pel·lícules com El Gran Carnaval. Són els policies que són corruptes, el cas d'Ángelo Diablo. És a dir, no és que sigui el concepte de la llei justa o injusta, sinó els seus agents, els seus executors. Policies corruptes, jutges corruptes, un cas també que surt en una conferència, en una pel·lícula molt cèlebre, Los Intocables del Llotnés, de Brian De Palma. Si recordeu la pel·lícula, han de jutjar Al Capone i el jutge, que té un cert element de dir, ostres, aquest no és massa correcte, al final fa prevaldre la justícia i canvia el jurat popular que havia estat destinat a jutjar Al Capone i que estava ja comprat per un altre jutjat d'una altra sala. Vull dir que en el fons el cinema, a no ser que estigui basat en una història real, la llei acostuma a ser justa. És a la vida real que no és així, malauradament. Hi havia una altra pregunta, sí. Si hi ha altres pel·lícules de Hitchcock, sí. que pogués col·locar dintre del cinema. Sí. Més que de cinema negre, d'això que deies de la justícia i la injustícia. Mira, ara Hitchcock de cinema negre no el té pròpiament dit, però sí que té pel·lícules que voregen molt. Per exemple, Extraños en un tren és una pel·lícula que és clarament de cinema negre. Però Hitchcock, que havia tingut una educació jesuítica, tenia molt clar que la llei era injusta. I totes les pel·lícules d'en Hitchcock en què surt la llei sempre acaba sent injusta. Si pensem en Falso Culpable, la pel·lícula d'aquell músic que és en Henry Fonda, acusat d'un crim que no ha comès i passa tot un calvari judicial fins que és alliberat, aquí demostra que la llei no és justa. Si recordeu Crimen Perfecto, amb la Grace Kelly acusada d'un crim que no un crim que ha comès però per defensa pròpia, tots els indicis acaben més o menys condemnant-la fins que l'atzar una vegada més la salva. Si pensem en Vértigo, amb el James Stewart, que està acusat de no socórrer aquella noia que cau del campanar, doncs la llei diu que ha comès omissió de socor, però com que està impossibilitat, el deixa una mica per inútil. Però l'espectador sap la veritat. Perquè Hitchcock considerava que la llei sempre era, per definició, injusta i que la justícia, d'alguna manera o altra, acabava imposant-se, però era sempre també a través del cinema. No era a la vida real, era sempre al cinema. És que el cinema tenen finals feliços. És a la vida real que les coses sempre no acaben bé. Hitchcock pensava, per cert, Hitchcock, ja com a corolari, Hitchcock deia que el cinema no havia de ser un tros de vida. Hitchcock deia que el cinema havia de ser un tros de pastís. I aquí està la diferència. Un tros de vida, un tros de pastís. Vale? Alguna pregunta més? Ha quedat tot entès? Sí? Doncs moltíssimes gràcies. I fins al proper.